que era una prova difícil i bueno, hem pogut defendre el segon lloc en l'autonòmic i guanyar tant en xics com en xiques la Lliga. És un lloc espectacular perquè tenim les vistes de la Calderona i és un circuit també especial perquè és un circuit molt dur, molt exigent, aleshores molt contents de poder estar disputant en la prova fins al final i de córrer en casa.